vaja, de tennis taula parlarem avui i del D-Cup. Saludar-vos una setmana més a tots vosaltres, els que ens seguiu ja no només a través de Ràdio Calella Televisió a la FM, sinó també doncs, a través de l'Instagram i també a través del Facebook Live. Una salutació a tots plegats, gràcies per seguir-nos i, vaja, com cada dilluns i cada divendres, aquests dies de confinament, el que farem és parlar d'esport aquí a Instagram, en directe, a Ràdio Calella, La Banqueta. Un programa que podreu seguir a través de l'Instagram, també a través del Facebook Live i també a través del 107.9 de la FM. Ara estem fent una mica de temps, esperant que la gent del 107.9 de la FM i del Facebook Live s'incorporin a aquesta programació de Ràdio Calella i per d'aquesta manera poder començar ja el programa i començar a fer les xerrades amb la gent que tenim previst avui, com dèiem, la gent del tennis taula i també la gent del D-Cup de Sant Pol. Una feina que estan fent darrere de tots els serveis tècnics, com són el Jordi Terme i el nostre company Jaume Riera. Per tant, en breus instants, quan ens donin l'okay, podrem ja començar. Doncs ara sí, donem la benvinguda a la gent que s'incorpora al 107.9 de l'FM i també a través del Facebook Live, on a partir d'ara mateix comencem aquesta edició de La Banqueta el dia de Divendres Sant. I començarem, abans de res, com sempre, demanant un aplaudiment a tota la gent que està treballant per nosaltres. Nosaltres ens quedem a casa i la gent que, doncs, que està tant a l'hospital, a la policia i als comerços, a la ràdio també, fent la tasca, doncs un aplaudiment per tots ells. I també el que volem fer és recordar aquests 23... més la resta que potser no els han enxampat, persones que han intentat entrar a la nostra població a través de l'autopista, venint de fora de Calella, doncs no sé si no ho sabien que no podien sortir del confinament, però han estat enxampats a la sortida de l'autopista de Calella. Vaja, que sàpiguen tota aquesta gent que ens estigui seguint ara que Calella està tancat, que no cal que vinguin, que no podreu anar pel carrer Església a comprar de moment. El que podeu fer, si teniu un mono de Calella, és entrar en el Google Maps, i allà veureu Calella perfectament. Per tant, a la gent que us quedeu a casa, moltes gràcies, i a la gent que heu intentat venir a Calella, doncs, home, a Calella ens arriba la tele, sabem el que passa, potser feu cas al que us diu la premsa. Ràdio Calella ens informa cada dia. En fi, que comencem i començarem parlant de tennis taula i intentarem parlar ara mateix amb l'Aitor Puig. Deixeu-me'l buscar a la gent del Club Tennis Taula Calella. Aquí els tenim i ara parlarem amb l'Aitor. Sé que la Federació, la Real Federació Espanyola de Tennis de Mesa ja té... Mira'l, aquí el tenim. Què tal, Aitor? Avui sí, menys avui mal. Sí. Molt bé, ho hem aconseguit, molt bé. Aitor, dues coses. Abans de res, deixa'm començar pel principi, abans de centrar-nos en el club, des d'aquí enviar una forta abraçada a la família del tennis taula i concretament a la família mallorquí, que com dèiem fa 15 dies doncs, va morir Joaquim Mallorquí Ribas, si no recordo malament, que és el pare del Quim Mallorquí... Gibert. Del Quim Mallorquí i avi de l'Adri Mallorquí. Dos institucions dins del club i que malauradament ens ha deixat per culpa d'aquest coronavirus. Des d'aquí, doncs, aquest record per ells. I no sé si saps com està el Quim ara mateix. El Quim. Jo vaig parlant amb l'Adri i bé, de moment, bueno, el Quim ho estava passant malament, però bueno, em pareixerà molt que va posar ell a les xarxes també i esperem doncs, que es recuperi aviat. Per això que tu deies, vull dir, si hi ha famílies representatives del Club Tennis Taula Calella, una d'elles és la família mallorquí, evidentment doncs, estem bastant tocadets, tots plegats. Doncs una forta abraçada per tota la família del Tennis Taula i evidentment doncs, per els mallorquí. Escolta'm, centrem-nos ara mateix en això que hem llegit, que hem vist amb la Real Federació Espanyola de Tennis de Mesa, que dona per acabades les competicions, on si jo ara aquesta tarda repassant les classificacions, pel que fa als primers equips, les noies del Suris Calella estarien salvades,
Però el Termotur, els nois, estaven en zona de descens, complicada la situació. No sé si sabem alguna cosa més al respecte. A veure, és que també hi ha molta especulació al respecte. Nosaltres rebem una notificació de l'Espanyola amb un timing. Li s'han posat dos dates, unes el 15 d'abril, de maig, perdó, no d'abril, ja no sé ni quan estem, abril. No, el 15 d'abril ens comunicaran si es fan o no els campionats d'Espanya. La primera notificació era, s'han acabat les lligues, el 15 ens diuen si es fan o no els campionats d'Espanya, que s'havien de fer a finals de juny, i el dia 30 d'abril ens comunicaran com queden la composició de les lligues l'any que ve. Llavors, va haver-hi una reunió on diferents representants d'alguns clubs estaven i ja, doncs, s'ha filtrat algun tipus d'informació. I hi ha gent que ha començat a publicar, doncs, mira, hem quedat campions de la lliga, hem quedat subcampions, però a nivell oficial no hi ha res. Hi ha rumors, hi ha estudis, es va fer una enquesta de tots els clubs estatals per saber doncs, quina opinió tenien. En el moment que s'acaben les lligues, ha d'haver-hi descensos o no ha d'haver-hi descensos. Sembla que una de les mesures que es pot prendre és que si tu has baixat matemàticament, baixaràs. Però en el cas dels nois, com que nosaltres encara teníem bastantes jornades, a més, com tu ja saps, la Divisió d'Honor, hi havia equips que potser havien jugat 17 partits i altres equips que havien jugat 14. Doncs llavors, la situació és, si ens fessin baixar, jo crec que seria bastant injust, i sabem del cert que la Federació Espanyola vol evitar dintre de tot el que es pugui doncs, aquest tipus d'injustícies. Vaja, és una informació, i amb diferents mitjans de comunicació he anat veient que es publicava una cosa o altra, però jo sempre vaig a la font, que és l'Aitor, i l'Aitor doncs, ens diu, calma, que encara no hi ha res, no hi ha res del cert. Però és això, que vas rebent informació de tot tipus, la gent et pregunta, hi ha gent que dona per fet una cosa o una altra, a vegades tampoc saps massa bé, però ja et dic, el timing aquest que s'han marcat, jo crec que és per ser prudents, però el comunicat aquest de que s'han acabat les lligues, jo crec que tots es va agafar una miqueta per sorpresa. El club segueix, entre cometes, en marxa, hem vist vídeos on vosaltres no deixeu d'entrenar. Nosaltres fem el que podem. Nosaltres, el primer dia, de fet, que vam començar les activitats va ser el divendres 13 de març. O sigui, nosaltres el dijous 12 de març va ser el primer dia que tanquem el club. Hi havia certa, doncs, dubtes, com evidentment tothom tenia, no sabíem com acabaria. I llavors, parlant amb els nanos, així, els juvenils, els que estan acostumats a fer servir les xarxes i aquestes coses, doncs em van recomanar una aplicació, com que la majoria de nanos, els petits, els alevins, no tenen WhatsApp, doncs vaig creure que era una opció viable. Doncs som uns 50 o 60 en el grup aquest, i jo cada dia tinc preparada una activitat, i bueno, se m'estan acabant les idees, ja. El primer dia era tot molt senzill, però sí que és veritat també que hi ha gent que ja participa menys, hi ha gent que participa més, però hem creat aquest vincle dintre d'aquesta situació i és divertit, perquè és no deixa de ser un xat i ens anem passant vídeos. El dia que faig un challenge doncs intento muntar el vídeo perquè es vegi i mira, a mi també m'està anant bé per no perdre aquest contacte que sembla mentida, però és dur. Deixa'm recordar que nosaltres som els de Ràdio Calella, que ara mateix estem emetent la banqueta a Instagram en directe, cada divendres i cada dilluns, que també ens podeu seguir ara mateix a través del Facebook Live i també a través del 107.9 de l'FM. A més, estic veient gent que es va connectant i veig gent que inclús ens està connectant des d'Holanda. Veig veient gent que va passant i per aquí també una salutació als Falcons, un altre club de tenis taula que he vist per aquí que s'han connectat. Una salutació i companys i excompanys també de ràdio, com és l'Estefania Burgos. Per cert, que després de parlar amb l'Aitor, parlarem amb la gent del DECAP, aquest impressionant torneig de futbol juvenil que es celebra a Sant Pol i que s'hauria de celebrar el mes d'agost i que avui ens parlaran de què és el que passa. Continuem parlant de tenis taula amb l'Aitor. Aitor, de quina manera, a banda dels descensos o possibles ascensos o descensos que hi puguin haver-hi aquesta temporada, com pot afectar tot plegat al club? Doncs bona pregunta. Jo particularment m'estic plantejant coses tan tontes com... nosaltres cada any fem una revista anual, que és un resum de totes les activitats que fem. És impressionant, també ets a dir, una revista que a mi m'agrada moltíssim cada vegada que la rebus.
Sí, és una feinada, però al cap, quan ja la tens feta, doncs és una cosa molt maca. I l'altre dia li preguntava al meu pare, què faig amb la revista si és que no hem fet ni el 40% de les activitats, que és una temporada normal. Això és una banalitat total en comparació a tot el que pot passar. Ara mateix estàvem precisament en un moment molt bo de rècord històric de socis al club, una dinàmica que pràcticament cada setmana se'ns apuntava gent nova, i ens fa por que tot això es pugui trencar. Vull dir, ja penses també en els primers equips, l'economia del club, però ja és la massa social que estàvem construint, no saps com pot canviar tot. Aquesta situació pot canviar moltes coses, doncs en el club ens fa patir una miqueta això. A més, no sé si a nivell d'esponsorització també tens algun tipus de problemàtica, perquè econòmicament el problema serà absolutament per a tothom. Clar, pateixes subvencions públiques, no saps com quedaran. Els patrocinis que tenim d'empreses com Thermotour, com Suris, com Tarines, etcètera, ens hem de posar en la situació de les empreses. No sabem com estaran a nivell econòmic i, evidentment, això és una por que tenim totes les entitats ara mateix arran de Catalunya. Evidentment, el primer doncs, és la feina de la gent amb la quantitat d'ERTEs que hi ha. Bé, el primer de tot és solucionar el tema de salut. Això el tenim molt clar. A nivell econòmic, doncs, evidentment, les empreses salves treballs i salves empreses, però el teixit esportiu de Catalunya, que la majoria, per no dir el 90-95% o 90% són amateurs, algú de la Direcció General d'Esports potser us hauria de dirigir o encara espereu tenir algun contacte quan això hagi passat. A través de l'UFEC, sobretot, s'estan enviant bastant de campanya, estan enviant bastanta informació, estan oferint ajudes i estan assegurant que hi haurà ajudes. És qüestió de mirar-s'ho tot. Sabem que doncs, ara mateix tot anirà molt lent, però informació estan fent arribar als clubs. Jo crec que estan buscant solucions perquè són conscients de la realitat que viuran la majoria de clubs, ja no només de tenis taules, sinó que qualsevol tipus de club. Si s'acabés la Lliga ara mateix, posem la Superdivisió Femenina, per posar un exemple, estaries content tu en aquesta categoria? Home, algunes sí que és veritat que... Aquesta, exemple, concretament aquesta, eh? No sé, després, evidentment, tu i jo, no sé si s'ha enganxat el perquè, però jo desvetllaria el perquè, ho dic. Sí, home, m'alegraria per dues persones, sobretot, però està clar que... Coneixent-les a les dues, precisament, suposo que parlem del Vic, evidentment. Sí, el Vic, i de la Gaby Feher, i de la Sofia... Exjugadores de Calella, doncs, sí. Ja et puc dir que són dues de les persones que menys s'alegrarien per guanyar una lliga d'aquesta manera. N'estic convençudíssim. Sí. Bueno, igual que nosaltres, una miqueta. La situació... Nosaltres, per exemple, un dels objectius que teníem a Divisió d'Honor era salvar-nos per aconseguir la continuïtat d'en Marc Miró. Marc Miró és un jugador amb projecció. Si el nostre equip baixa a primera, doncs el més probable era que ell mateix hauria de marxar, inclús de forma amistosa. I mira, si s'aconsegueix l'objectiu, s'aconsegueix d'aquesta manera, que no ens agrada a ningú, però mira, intentarem trobar el costat positiu, que és que en Marc Miró, doncs, estic anunciant alguna cosa que no és segur, però espero que l'any que ve segueixi amb nosaltres. De Marc Miró n'hem de parlar un dia i l'hem de portar a la ràdio, perquè recordem que és un nen. Sí, és un nen, però és la màquina. Que juga contra homes, fets i drets, en categoria pràcticament nacional, sí. I que quan juga... Veus la fotografia i dius... Clar, a mi m'impressiona, sobre la primera vegada quan ens passes les fotografies de tots els partits, que hi ha l'alineació dels tres jugadors del Calella i els tres jugadors de Madrid, o de València, o d'arreu d'Espanya, veus un, dos i tres, cinc homes i un nen que es diu Marc, i que quan agafa la pala, mires els resultats, agafen i crac, se'ls va passant per la pala un darrere l'altre. Sí. No, de veritat, aquest any ha fet estava fent una temporada increïble. O sigui, finals de l'any passat i tota aquesta temporada ha sigut... Bueno, i a més, de cara amb l'Albert i l'Adri, també ha portat un extra que feia falta, potser després de tants anys, anar pujant i baixant. Aquest any en Marc ha fet que tinguéssim doncs, aquesta il·lusió de mantenir-nos, perquè realment ha fet partits increïbles. A l'igual també motivava més a l'Albert i a l'Adri, sí. Perquè dius, home, si aquest nano tira, nosaltres hem de tirar per nassos, també. Doncs sí, igual aconseguit, perquè, per exemple, l'Adri està fent una temporada aquest any increïble. O sigui, jo crec que per sobre del seu nivell, tenint en compte del que pot entrenar
i de, bueno, de totes les coses que fa pobre. Molt bé, escolta, Aitor Puig, finalment ho hem aconseguit. Hem parlat amb... Menys mal, l'altre dia. L'altre dia hem de dir que vam patir molt perquè teníem problemes a l'hora de les connexions. Potser a les 5 és millor que no pas a les 6, que es connecta tothom. No sé, però vaig provar-ho de totes les maneres i no hi havia manera d'entrar. No hi ha cap, absolutament cap problema. A més, la gent del tenis taula i de l'Aitor, un home que sempre està amb nosaltres i que es volca. Un dia va fallar la tècnica, no va poder entrar en directe, però ha entrat avui. Menjant molts bunyols? No, encara. Doncs penseu-hi, que s'han de menjar bunyols. Encara que siguin fets a casa. Jo sí, jo no he menjat. Molt bé. Escolta'm, que vagi molt bé el confinament i, igualment, Badó. I molta salut a tots. Ens veiem ben aviat. Cuida't. Fins ara. Adéu. Adéu. Doncs amb l'Aitor Puig, del Club Tenis Taula Calella, n'hem parlat. Hem parlat de si s'acaba o no s'acaba la Lliga, si de la, per el moment que estan en la categoria uns i altres, els nois en situació de descens, si les noies no, si baixarien, si no baixarien, en fi, que encara no està res clar, tot i que hem vist informacions, algú que altre ha tret informacions, que sí, que s'hi havien acabat les lligues i que, doncs això ara mateix voldria dir que el Termotur hauria baixat de categoria, però que, com ens ha dit molt bé l'Aitor, no hi ha res del clar, no hi ha res oficial, per tant, nosaltres ens esperarem que hi hagi alguna oficial per, en tot cas, anunciar-ho. I el que us anunciem ara mateix és que parlarem amb Manu Campàs. Manu Campàs és el jefe, el boss d'un dels tornejos més importants, un dels tornejos més atractius de l'estiu, tornejos de categoria juvenil que es fan a Sant Pol, un torneig on l'última edició, per exemple, hi va participar el Sant Pol, el Barça, el Girona, l'Espanyol, el Betis, el Real Madrid, el Villarreal, tots aquests van ser els equips que han participat a aquesta última edició. I aquí el tenim, i el Sagantosu del Japó, ara en parlarem de tot plegat. Aquí el tenim, Manu Campàs, bona tarda, què tal? Molt bona tarda. Veig que darrere teu tens una exposició de samarretes que no sé si són samarretes de les que han participat en aquest DECA. Doncs, mira, m'has pillat a l'agència perquè teníem tema un projecte sanitari i doncs aquí, sí, bueno, l'última que veig per aquí és del Sergio Camello. Uh-huh. Si te'n recordes, un pitxitxi que va haver-hi de l'Atlètic de Madrid. L'Atlètic de Madrid, sí, sí. I algunes més per aquí aniran, sí. Hem de dir, vaja, deixeu-me dirigir-me en castellà ara mateix, perquè la gente que sigue a DECAP en este Instagram, nosotros haremos desde Radio Calella, haremos esta entrevista en català, però cualquier duda sobre les novedades de DECAP, Manu i su equipo las podrà responder, el mismo en todo caso os dirá cómo. Y si no, oye, escuchando un poco el catalán tampoco cuesta mucho y, bueno, tampoco... No viene de más aprender un idioma más, o sea, el saber no ocupa lugar. ¿Cómo pueden hacer esto, Manu? ¿Perdón? ¿Cómo pueden hacer para ponernos en contacto con vosotros si tienen alguna duda, alguna pregunta? Lo pueden hacer a través del contacto privado por Instagram o si no, hemos dejado un mail, info@decap.es, y si tienen alguna duda o quieren hacer alguna pregunta o necesitan información, pues lo pueden hacer por esas dos vías. Molt bé, doncs nosaltres seguim parlant amb el Manu Campàs, el que dèiem, Sagantosu, Sant Pol, Barça, Girona, Espanyol, Betis, Real Madrid i Villarreal van ser els equips d'aquest torneig juvenil de l'any 2019, que es celebra des del 2016. Un torneig amb quatre valors fonamentals, treballen equip, humilitat, fair play i formació acadèmica. 2020, Manu, la pregunta... Bueno, la veritat que tothom ho pregunta, ens ho pregunta per privat, avui no hem parat de dir-ho, espereu que ho explicarem, i estem com tots, val? És a dir, primer els professionals sanitaris són els que han de decidir com funcionarà el futur del món, perquè ja no del país, sinó és una cosa mundial, i clar, nosaltres estem a expenses de que ens encantaria fer el torneig, evidentment, tenim tot preparat per poder fer-ho. Teníem moltes ganes d'aquesta edició, perquè seria la cinquena, coincideix amb el centenari de l'Atlètic Club Sant Pol. Uh-huh. Per tant, era una edició especial. I, evidentment, doncs, havíem parlat ja amb molts equips, havíem parlat amb molta gent, amb les teles, i teníem coses, doncs, teníem novetats interessants, i, evidentment, s'ha aturat tot, no? Ens trobem amb un problema, a part de que
de que el tema sanitari és primordial, de que les temporades no s'han acabat. Llavors, les temporades, si no s'han acabat, encara no sabem quan començaran. Uh-huh. El nostre torneig és de pretemporada, 100%. No volem fer de cap al Nadal o de cap en una altra època. A part, encara trepitjaríem alguns altres tornejos que només faltaria que entre nosaltres a sobre ens trepitgessin, no? Ens fessin mal, sí, sí. I llavors, doncs, clar, ens trobem que, primer, doncs això, les professionals sanitàries hauran de dir com hem de funcionar. I després també tenim una altra cosa, que hi ha molta gent que em diu, home, però això serà l'agost. A l'agost ja estarà acabat, això, no? Hem de tindre clar que nosaltres no sabem si a l'agost es podran fer esdeveniments en públic, quan públic podrà entrar al camp, quina distància haurem de tenir amb la persona al costat. Porta molts mesos preparar això, i després una cosa que estava parlant el company d'abans, del tenis taula, ens trobem igual, i es troba tot l'esport igual, el patrocini. Nosaltres, el nostre torneig, es basa molt en el patrocini. Per tant, com pots comprendre, a cap de la junta organitzativa de CAP, i a mi el primer, se m'ocorreix trucar a alguna empresa ara per demanar diners, perquè el problema no va per aquí, el problema va per una altra banda. Per tant, m'hagués encantat dir-te, doncs aquest any ve a jugar, no sé, els equips que haguéssim triat... No se te n'escapa ni un, eh? Teníem un, la veritat que... I no me'l deixen dir perquè tenia un contracte de l'equip que fins que no ens autoritzés l'equip no podíem anunciar-ho, però teníem un equip internacional que jo crec que feia que fins i tot el que no li agrada el futbol o no li agrada molt, li hagués fet molta gràcia anar a veure aquest equip. Era un equip que, bueno, que està tot en l'aire, no em dic que no. Ho descarteu pel que dius ara? Descartar-ho absolutament? Molt complicat. El torneig? No. No el descartem, però... L'arribaríeu a fer a porta tancada? Ostres, és una pregunta que ens hem fet molt amb en Lluís i... Ostres, creiem que perd molt l'essència de tot, no? I sí que tenim la televisió en directe i la gent ho podia veure a la tele, però... I després, no sé fins a quin punt, la gent no s'aproparia al camp. Ja saps que hi ha un pont que des d'allà es pot veure al camp sense entrar. Vull dir, podria ser... que potser fins i tot les autoritats dirien... Ostres, no... Tanca-ho. Massa problemes, no? Per tant, no seria l'idea. El que sí que estem ja començant i ho parlem entre dintre de l'organització és una cosa que estàvem molt en contra fa 2 o 3 setmanes i ara potser està agafant una mica més de color la història i és de fer potser un format més reduït, potser, perquè clar, tampoc sabem si els equips podran viatjar. Clar, clar. Si... És una incògnita tan gran. Total. Llavors, estem preparats pel que faci falta, però ara mateix l'únic que podem dir és que estem preparats i que tenim moltes ganes de fer-lo. Uh-huh. Però... M'has comentat a l'inici de la conversa que estàveu preparant des de cap també una acció sanitària. No, això és a part. Amb la meva empresa estem preparant... Estem en un projecte sanitari d'aconseguir material, val? Perquè bueno, ens estem trobant que hi ha empreses per un client que, clar, que no té mascaretes i els hospitals es necessiten, però hi ha empreses de primera necessitat que els treballadors no tenen material. I llavors... Bueno, estem intentant aconseguir, i sobretot d'una manera justa, perquè estem veient al mercat que hi ha molta gent que s'està aprofitant d'aquesta gran desgràcia per cobrar uns preus excessius i creiem que has d'ajudar i tothom ha de comprar i vendre i guanyar diners, però d'una manera justa i ètica. I l'altra manera que nosaltres tenim també, diguéssim, de demostrar això és que un tant per cent del que estem movent o proporcionant, doncs ho donem a la gent gran i a la gent necessitada. Molt bé. Escolta'm, parlem de futbol en general. Com creus que pot afectar, tu que tens amics de Sant Pol dins de la Lliga de Futbol Professional, no sé si has pogut parlar amb ells, o amb ell... Aviam, jo l'única cosa que tinc i de clubs i de gent com dius que estan molt a prop del que és el poder, no?, o les decisions, primer de tot tenen un problema d'unes dimensions que no m'agradaria estar en aquella taula. Però amb un president, per exemple, que vaig parlar d'un club, ells necessiten que s'acabin les lligues. Entre cometes, quan dic necessiten, és que la primera necessitat és que s'acabi. Per què? Perquè estan un altre cop en patrocinis, estan les televisions. Ells es troben que potser un patrocinador, no és com nosaltres que perdrem un patrocinador i potser hi ha una altra persona que diu, mira, el podríem tapar, no?, per dir alguna cosa. Hi ha patrocinis que potser diuen, escolti, vostè no ha sortit per la tele tants partits com deia el contracte, doncs potser li pago la meitat, amb aquells diners es paguen els jugadors, llavors és com una bola que dius,
clar, tothom vol que s'acabin les lligues, però hi haurà, però també tenim un problema, que són les dates. Vull dir que al final a l'esportista tampoc el podem explotar i dir-li, ara si arrenquem suposo que hauran de fer una pretemporada. No podem dir, vinga, surt de casa i el diumenge i comença a córrer, perquè llavors hi haurà lesions i tal. Sí, però l'altre dia, per exemple, ho parlàvem amb el Jordi Cantano, i és que un jugador de pretemporada a l'estiu ja ve una mica rodat a la pretemporada, perquè se'ls fa una prèvia, però ara una prèvia a casa pots pujar i baixar escales. Bé, Piqué té un jardí gran, però no per fer, m'imagino jo, una preparació física adequada per fer una pretemporada i una pretemporada, això és cert. No, i que jo crec, sincerament, una opinió totalment personal, però tampoc seria just que hi haguessin jugadors que sí que tenen cases grans per poder entrenar i que a la mateixa categoria, a la mateixa lliga, hi ha gent que potser no té la gràcia o la sort de tindre un jardí i no pot entrenar, i llavors no seria una cosa, no sé, per mi no estaria igual en condicions per poder jugar, no? Per tant, després també tenim el futbol professional, que és, al final és la mare que mou tot. Sí. Ens trobem que tenim una Eurocopa el segon estiu, llavors, clar, tampoc pot començar tot molt tard, perquè si no ens trobarem que clar, jo també ha de començar. Llavors, bueno, potser després... No sé, és tot que hi ha cosetes que no tot és tan fàcil de dir, bueno, va, doncs comencem i fem partits 3 dies, no? Vull dir que tot això té un... Hi ha moltes coses. Sí, sí. Té un procés. Per exemple, no sé si he llegit avui que l'Eurobàsquet s'aplaçava un any més per no coincidir amb, no recordo ara si amb les Olimpiades o amb el Olímpic. Sí, sí, clar, és que la gent, hi ha molta gent que mirem el primer mes següent, o el, no sé, agost, setembre, però que, clar que sí, tot comença a l'octubre per dir algunes lligues aquest any, ho arrastra tot. I després està tot el tema de contractes de professionals, que com tu bé ja saps, s'acaben al juny, i ara després ara estan modificant cosetes i tal, però bueno, però després també la següent temporada, quan acaben, vull dir que no tot és tan fàcil com dir... Ja tothom vol veure futbol, no? Inclús ara, sí. Si ens diuen que el futbol o el bàsquet és igual a l'esport, és a porta tancada, però ho podem veure per la tele, doncs, bueno, doncs la gent estaria encantada, tothom miraria els partits, no? Però estem, jo crec que anem de, més que mai, deixant-nos-ho en mans de les professionals sanitàries, els que saben, i els altres anirem darrere i els hem de seguir. Fer molt de cas de no sortir de casa i el que ens digui, és que no tenim més. Quantes hores parles amb el Lluís Carreras durant aquests dies? Bueno, quan no està amb la bicicleta, perquè crec que des que va començar el confinament, amb quilòmetres crec que li ha donat temps d'anar a Islàndia i tornar. Sense moure's de casa. Sense moure's de casa, no? Sense moure's de casa, però no té rodes. Però sí, clar, anem parlant pues, de cap i d'altres coses, no? Evidentment. I bueno, pues, està pues, com tot, no? Pues, amb ganes també de que s'acabi, amb ganes de sortir de casa, però és el que toca. I escolta'm, a Sant Pol teniu molta segona residència. A Calella n'hem enxampat a 23 que entraven avui, aquests cracs. A Sant Pol, com ho teniu, això? Heu vist ho parlàvem amb el WhatsApp ara dels amics i, bueno, suposo que aquí a Sant Pol potser algú ha vingut, no ho sé, no ho sé, però entenc que potser algú es pugui... No sé, suposo que el que s'hagi d'encarregar d'això ja posarà mà, no? Però no ho sé. Nosaltres hem donat la notícia que n'havien enxampat a... Sí. Espera, que ens fan una pregunta per aquí. Hi ha possibilitat de que jugui el de cap, el que ha dit el Gerard Dalai Dairiala? Ens pregunta això des de l'Instagram, doncs ha dit Manu, que està tot en l'aire, no, Manu? Sí, sí, sí. És el que hem dit al principi. Per la nostra part, farem fins a l'últim minut. Estarem allà a punt per poder organitzar-lo, però heu d'entendre també que clar, nosaltres és que tampoc podem fer res més ara. És com, per exemple, si et comento, escolta, Badó, vindràs a fer-me l'speaker al The Cup i la primera pregunta que em faràs és, però quan és? I jo et diré, no ho sé. I amb això ens passa amb les grades, amb els hotels, amb tot, amb els trens, amb els avions dels equips si ha de vindre algú de fora. Llavors, clar, estem amb tot preparat i al moment que ens donin... No sé, l'opció de poder fer-se es farà sense cap mena de dubte. Molt bé, doncs ho anem deixant aquí. El que et deia, aquí a Calella hem donat la notícia a Ràdio Calella que n'havien enxampat 23 que sortien
vaja, de, que venien de fora per entrar per l'autopista aquí, i el que els hi deia jo, escolta'm, Calella, Sant Pol, està tot tancat, les botigues estan tancades, no cal que piqueu. Agafeu, aquí Calella també hi ha Sant Pol, són poblets, però ens arriben les notícies. A més, tenim una ràdio que ens dona notícies i ens n'entenem del que passa al món. No pots sortir de casa. Sí, sí. I si voleu anar a Calella a Sant Pol, jo he donat una opció molt guapa, que és anar al Google Maps, pum, te baixes allà i te'l veus. Sí, és fantàstic. Aquells cotxes que passen amb les càmeres, ja sabeu per què serveix, per això. Home, sí. T'haig de dir que estic fent, he agafat el cotxe per entregar sobretot material sanitari aquests dies i haig de reconèixer que aquests dies, la veritat, que estan les carreteres i les autopistes estan totalment buides i la gent, inclús hi ha moments de que fa angoixa, diguéssim, la situació de no veure ningú. Per tant, jo crec que la normalitat és que la gent s'està comportant i s'està quedant a casa, que és el que hem de fer. La gran majoria, evidentment, és això, però vaja, aquest comentari era perquè que han enganxat la gent de la policia. Bueno, seguim parlant, tu, escolta'm, espero veure't ben aviat i... Clar que sí. I si me preguntes si puc fer de speaker, jo te diré, quan és això? Quin dia es fa? Ja m'ho diràs. Clar que sí, ja anem parlant i moltes gràcies. Senyor. I si hi ha alguna novetat, ja saps que seràs dels primers en saber-ho. Moltíssimes gràcies, Manu. Una abraçada a tu i a tot l'equip del DECAP. Fins aviat. Moltes gràcies. Adéu, vagi bé. Adéu. Doncs amb el Manu Campàs hem parlat d'extraordinari torneig de futbol juvenil que es celebra des del 2016, que hauria estat la cinquena edició, vaja, que està tot en l'aire, com pràcticament tot en el món ara mateix està en l'aire. I en els esports, doncs, evidentment, no podia ser d'una altra manera. En fi, que ho deixem aquí, com aquestes especials, la banqueta, per entretenir-nos una mica, parlant d'esport local, d'esport d'aquí, de la zona. El proper dilluns tornarem amb més esport, amb més banqueta. Una salutació a tots vosaltres, recordeu que aquest programa o aquestes entrevistes tornaran a quedar penjades ara tant a l'Instagram com també en el Facebook Live, i que el proper directe, que serà el proper dilluns, el podeu seguir en l'Instagram en directe, en el Facebook Live i també a través del 107.9 de l'FM de Ràdio Calella. Una salutació a tots, com per exemple aquí a la Montse Char, que em saluda, no, germana? No que sí, almenys que ens segueixi la família. A menjar bunyols i bones, i quedeu-vos a casa. Una abraçada a tots plegats. Fins la propera. Adéu-siau.